En un altre capítol de Uau, Girona té química, parlàvem de piles. Les piles són un exemple de reacció química capaç de produir energia elèctrica. Per a algunes aplicacions cal una gran intensitat i una gran diferència de potencial que les piles no poden proporcionar. Per exemple, un cotxe necessita uns 12 volts de diferència de potencial i uns 300 amperis per engegar. Això per un cotxe. Un camió encara necessita molt més. Ni amb totes aquestes piles aconseguiríem engegar un cotxe. Així que hem tornat a aquest magnífic indret per parlar de bateries, com aquesta. Per parlar de piles i bateries, ens acompanya en Josep Coromines. Josep Coromines és professor de secundària, ara ja jubilat, i expert en comunicació científica. Així és, Josep, això que tens aquí, què és? Bé, això d'aquí és un model d'una bateria de plom igual que la que porten els automòbils i camions. Però semblen com diverses piles, no? Efectivament, en aquí el que tenim són 6 piles connectades en sèrie o en bateria, d'aquí el nom de la paraula bateria. Molt bé. Però, a més, aquesta és diferent de les altres, perquè aquesta es pot recarregar. Efectivament, la major part de les piles que utilitzem no es poden tornar a carregar. El que passa és que, des del punt de vista químic, hi ha reaccions que podem invertir el procés. En el cas que hem vist abans, senzillament hi havia substàncies que reaccionaven i es passaven electrons una de l'altra, i quan s'esgoten alguna d'aquestes substàncies, la pila s'acaba. Però es poden trobar substàncies que la reacció es pot invertir. És a dir, un cop la pila s'ha acabat, perquè s'han acabat aquestes substàncies, subministrem corrent elèctric i aleshores es regeneren les substàncies primitives que hi havia. Aquesta és la idea de les piles recargables o bateries, com és el cas de les bateries que porten els automòbils, que tenen un sistema que va carregant a mida que el motor de combustió funciona, i quan tenim el cotxe parat o hem d'arrencar, el que fa és subministrar electricitat. I quin voltatge dona aquesta pila, Josep? A veure, el voltatge de les piles és important de tenir en compte que depèn de la reacció química. Per exemple, les piles que hem vist abans ens donaven doncs, 0,80 volts o les piles comercials 1 volt i mig. I prou. En realitat, les piles aquestes, cada unitat ens dona 2 volts. I s'aconsegueix perquè s'ha trobat que les substàncies que reaccionen són el metall plom i l'òxid de plom. D'aquí el nom de bateria de plom. Molt bé. I l'electròlit què és? L'electròlit és important que s'utilitzi una solució d'un àcid, que és l'àcid sulfúric, i aquí tenim solucions d'àcid sulfúric d'una concentració de 2 mols per litre, que és ja bastant concentrat. Per això aquesta bateria que has fet deu de fer uns 12 volts, poder? 12 volts, igual que les bateries de cotxe. Tenim 12 volts de corrent continu perquè les reaccions químiques d'oxidació-reducció que formen les piles ens donen un corrent elèctric continu. És interessant que el procés ara el tenim connectat amb una font d'alimentació, així és una mica casolana, que ens està subministrant uns 12 volts, i ara el que fem és formar substàncies que són l'òxid de plom i el metall plom. Podem veure que cada unitat té un pol negatiu i un pol positiu. Llavors, aquí el que tenim és el mateix que hi havia a les piles, és a dir, una substància que subministrarà electrons i una substància que els acceptarà. El que podem fer és, ara que en principi suposo que tenim això carregat, és desconnectar-ho i veure com efectivament podríem moure un motoret igual que el procés en el moment en què nosaltres arrenquem un cotxe. Si connectem aquí el que tenim, la bateria carregada, al motor, veiem que aquest gira. I funcionarà mentre hi hagi les substàncies que van reaccionant, que és un òxid de plom i el metall plom. Llavors el motor aquest
pot, estaria funcionant a 12 volts, que és el que subministra cada un d'aquests, en total, aquests elements. Perquè si mesurem, tal com està ara, en aquí, el voltatge que ens dona, connectem en aquí el pol positiu, el positiu del voltímetre, i el negatiu, i observem que el voltatge que ens dona és de 11,8 volts, aproximadament. Efectivament, no és constant perquè la bateria lentament es anirà descarregant. Podem mirar quin voltatge dona cada una de les unitats i, per exemple, una d'aquestes unitats ens dona un voltatge de, jo crec, pràcticament 2 volts, una altra igual, una altra qualsevol, a l'atzar igual, i en total són 2 per 6 els 12 volts. Si no són exactament 12 volts és perquè, evidentment, s'està lentament descarregant, per tant, estan reaccionant les substàncies que estan subministrant corrent elèctric. Uau! Girona té química!